Aire Europa patrocina els esports. Però començàvem amb l'actualitat esportiva no parlant del Barça, que va quedar eliminat ahir de la Champions, ni tampoc del partit que està jugant ara mateix el Real Madrid i la Juventus. Nosaltres ens hem de conformar, per desgràcia, parlar de la segona divisió B. En fi, parlant d'aquesta categoria, el Mallorca juga diumenge a les 12 del migdia a Elx, el tercer classificat davant el primer. L'equip mallorquinista amb un clar objectiu, no perdre. Guanyar ja seria massa perquè pràcticament deixaria sentenciat aquest grup tercer de la segona divisió B del futbol espanyol. I una victòria, vamos, ja seria el nou amàs, com dèiem en castellà. Àlex López avui ha estat un dels protagonistes i ha deixat ben clar que haver guanyat el partit el passat cap de setmana, després de 6 jornades sense saber el que era guanyar un en contra, ens ha donat més ànim, ens ha donat més alegria. Fan feina amb més alegria, deia avui. Per altre costat, també són conscients de la importància que té aquest partit de diumenge davant d'ells i després també ha volgut deixar ben clar una cosa, que ell no està preocupat perquè no troba ara mateix la porteria. Recordem que és un dels màxims golejadors de l'equip mallorquinista, no troba la porteria, per això no li preocupa i espera que a partir del proper diumenge davant d'ells el Mallorca millori i pugui aconseguir els 3 punts i tirar cap endavant esperant el que pugui passar a la recta final del campionat, que és el partit de la promoció. En definitiva, tranquil·litat total per part de l'equip mallorquinista preparant el que pot passar diumenge. I del Real Mallorca, l'altra cara de la moneda, com també diu en castellà, l'Atlètic Baleares. El Baleares que du 2 jornades consecutives guanyant els partits. El Baleares que rebrà la visita de l'Ontinyent, que per cert està jugant ara mateix la final de la Copa Federació. Avui els jugadors han tornat als entrenaments després de gaudir de la jornada de descans. Preparen el partit davant de l'Ontinyent, on no podrà comptar amb Xisco, ja que va veure la 5a targeta groga, i s'hi podrà recuperar a José Ruiz i Borja Martínez. Són dos jugadors que tornen a la titularitat. En Biel Guas no ha entrenat perquè tenia un petit problema muscular. El que ha xerrat ha estat Aulèstia. Aulèstia és el porter de l'Atlètic Baleares i du 5 partits sense encaixar cap gol. I això crec jo que és el secret de l'èxit actualment de l'Atlètic Baleares. Viendo los resultados, es así, viendo la clasificación no, obviamente, pero sí que es verdad que estamos en buena dinámica, la gente está con confianza y bueno, esperamos seguir así. Y está claro que hemos empezado pues, a coger confianza atrás, que el equipo está haciendo fuerte pues, defensivamente y bueno, pues de ahí pues, está creciendo el equipo y bueno, pues ahí están los resultados. Si no hacemos bien lo nuestro, todos los cálculos que hagamos de los demás no van a valer de nada, entonces tenemos que estar concentrados en nuestro trabajo y luego ya se verá. I recordin de guanyar l'Atlètic Baleares, fins i tot podria sortir de la zona de descens i fiquet-se dins la zona de promoció. Com cada setmana, anem ara a recordar els millors gols de la segona divisió B, grup tercer.
Aquests són i dos millors gols de la segona divisió, grup tercer. I anem a parlar de les ajudes que dona el govern balear a els esportistes i equips esportius de la nostra comunitat autònoma per sortir fora de l'illa. La Conselleria de Cultura, Participació i Esports, a través de la Direcció General d'Esports i Joventut, tramita les ajudes del Consejo Superior de Deportes en concepte de desplaçaments a la península dels equips, esportistes i federacions de les illes, que competeixen en l'àmbit estatal a competicions no professionals i que rebran poc més de 340.000 euros. El govern és entitat col·laboradora d'aquesta convocatòria de subvencions i realitza els tràmits administratius perquè aquestes puguin arribar als beneficiaris. Ahir dimarts es van publicar dues propostes de resolució d'aquests adjunts pels desplaçaments a la península dels equips esportistes de les illes, otorgats per Consejo Superior de Deporte, per la seva participació en competicions esportives no professionals d'àmbit estatal. Els adjunts del període compres entre l'1 de gener de 2017 i el 15 de setembre del mateix any té un import superior a poc més de 230.000 euros. I els del període anterior, entre l'1 d'octubre de 2015 i el 31 de desembre de 2016, ascendes a un import de poc més de 112.000 euros. Cal destacar que en el 2016 no hi va haver cap convocatòria d'ajudes als desplaçaments a la península. Com a conseqüència d'aquest fet, el govern de les Illes va reclamar que es compensés aquesta falta d'ajudes de 2016 durant el 2017. Finalment, el Consejo Superior de Deportes atès aquesta comana. En tot cas, des del govern continuen considerant insuficients les ajudes del govern central. De fet, aquests dobles corresponents a dos anys estan molt lluny del més de 2 milions d'euros per any que es gasta el govern autonòmic en les ajudes als desplaçaments interilles i a la península. És per això que des de la Conselleria de Cultura, Participació i Esport seguiran lluitant per millorar en les ajudes del Consejo Superior de Deportes pels desplaçaments a la península dels equips, esportistes i federacions de les Illes Balears. Deixem les ajudes que gestiona el govern balear i anem ara a parlar del millor tenista que tenim a Espanya, Rafa Nadal, i millor tenista del món, número 1. Comença els torneig damunt terra, i aquest és el seu calendari. Després de més de 70 dies sense poder competir, Rafael Nadal ja està per afrontar dos mesos en els que defendrà la seva privilegiada posició de número 1 del tenis mundial. El manacorí ho farà damunt terra, una superfície a la que no es té acostumat a oferir la seva millor versió, tal i com va fer el passat cap de setmana a la Copa Davis. Malgrat això, cal tenir en compte que el balear no ha completat cap torneig des del passat mes d'octubre. Aquesta temporada va caure lesionat en el quart de final de l'Open d'Austràlia i més tard es va tornar a ressentir a Acapulco. Així, Nadal arribarà en només 7 partits jugats durant aquest any a la seva propera cita, programada a Monte Carlo. En el Principat, el mallorquí cercarà el seu 11 títol antes de partir cap a Barcelona per disputar un godó que també ha aixecat en 10 ocasions. En el mes de maig, l'insulà tornarà a defensar corona, aquesta vegada en el Masters 1000 de la capital de l'estat espanyol. Després tocarà el Tom de Roma, abans de viatjar cap a París, on Nadal vol tornar a mossegar la Copa dels Mosqueters. Això és tot perquè fa referència avui a Nets Esports. Recorden que més informació esportiva en el diari digital Mallorca Esports. Adéu-siau i bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.